Bones, com estem? Bé, doncs ara Alfons i jo estarem aquí un Fiat 500 que estem fent uns anàlisis per aquí al concessionari i bueno, què els hem de dir, no, els subscriptors? Sí, ja en som més de 100 i la veritat és que són quasi 50.000 visualitzacions, estem molt contents. Sí, la veritat és que ens estem passant superbé i esperem que vosaltres també us estigueu passant bé en els anàlisis que estem fent de cotxes. I bé, doncs, continuar creixent, no, Alfons? Sí, ja portem un any i esperem que ne siguin molts més i que siguessin més gent. Sí, i bueno, continuar passant-ho bé, no? És això que toca. Som Guardians of Cars. Conduir és la nostra passió. Ja ho pots ben dir. Ens veiem en un pròxim vídeo. Ens veiem. 2,000 years later. Bones, Bones. com esteu? Doncs mira, que no és que vos ha arribat això, pues, de YouTube. La veritat és que estem molt contents. 100 suscriptors ja m'han arribat la placa, bueno, no és com una d'estos de plata i diamant i tot això, però està bé, És una placa commemorativa. Mireu, us l'ensenyem. Estem contents. Però ja és que està molt bé, no? I bueno, pues simplement, pues, agrair-vos a tots. Sí, agrair-vos a tots el vostre suport i la vostra col·laboració i sobretot els concessionaris, que si no fos per ells això no seria mai possible. La veritat és que gràcies a ells hem pogut gravar molt i la veritat és que estem molt contents de continuar progressant. Ens agrada saber la vostra opinió i de veritat, doncs bé, aquí, no? Que continuarem fent vídeos i bé. I a veure si podem omplir més plaques per aquí, no? D'estes? Estaria bé, no? I doncs bé, aquí, doncs que a continuar gravant i doncs ja ens veiem en els pròxims vídeos, no? Adeu. Vinga, que vagi bé. Som Guardians of Cars. Conduir és la nostra passió. Ja ho pots ben dir.